Soc l'Aleix Ruiz Falqués, traductor, i us vull presentar el llibre El Panchatantra, escrit o atribuït a l'autor Vishnu Sharma, publicat per l'editorial Adesiara, de Martorell. Aquest llibre és un recull de faules, d'històries, de ficció, de no ficció, que normalment inclouen animals de la selva, però també humans i déus. I és un dels llibres més importants de la tradició índia. És un llibre que consisteix en 5 tractats, com diu el títol. Pancha vol dir 5 i Tantra vol dir tractat. Doncs el Panchatantra és una mena de tractat de ciència política, però estructurat en faules, una mica com el Conde Lucanor en la tradició espanyola o tota la tradició faulística europea, que en última instància sembla derivar de la tradició índia. I aquests 5 capítols o aquests 5 tractats doncs, tracten de qüestions tal com la divisió dels amics, és a dir, com un monarca pot aprendre a crear divisió entre els enemics, l'obtenció dels amics o l'obtenció dels aliats, és a dir, com un monarca o un dirigent qualsevol pot aprendre a obtenir aliats. El tercer capítol es diu Els corbs contra les òlibes, que és la representació, la dramatització d'una guerra entre corbs i òlibes, però en el fons el que vol representar són les dificultats en una guerra real entre humans i sobretot com poder guanyar una guerra quan s'està en inferioritat de condicions. El quart capítol es diu com perdre allò que s'ha guanyat, evidentment per intentar evitar perdre-ho, i l'últim es diu actuar sense examinar les circumstàncies anteriorment. I com podeu entendre amb aquests títols, el llibre és una mena de tractat de prudència de l'economia o de l'administració de la hisenda, de prudència política, prudència militar, etc. El públic original que estava adreçat en principi era la casta dirigent o l'estament dirigent, guerrers, reis, etc. Però també mercaders i gent que estava en el món de l'economia. I dins de la tradició índia és un llibre important perquè representa un dels 4 pilars del que es consideren els 4 objectius en la vida d'una persona, que són Kama, que és el gaudi dels plaers sensuals, el menjar, el sexe, etc. Per això tenim un tractat que es diu el Kama Sutra. Després hi ha Artha, que significa l'economia o el profit, i el Panchatantra entraria dintre de la literatura que versa sobre Artha, que vol dir el profit, com aconseguir els béns materials a la vida. Després hi ha el Dharma, hi ha tractats que es diuen Dharma Shastras, que tracten tant de qüestions religioses com qüestions legals. I finalment hi ha Moksha, que significa l'alliberament, que això ja serien tractats de metafísica o tractats per arribar a la il·luminació, a l'alliberament del cicle de l'existència. Doncs aquest llibre, el Panchatantra, entra dintre de la literatura que versa sobre el segon pilar, que seria Artha, com aconseguir béns materials, com administrar la pròpia hisenda o com administrar un estat, etc. I si bé hi ha tractats més científics sobre aquest tema, la particularitat del Panchatantra, com hem dit, és que està fet a partir de faules i en principi l'objectiu era que el poguessin entendre gent de poques llums, com s'explica al principi de la història. Representa que hi ha 3 prínceps que són força beneits i que no són capaços d'entendre l'art política i administrativa que s'explica en els tractats científics, i per això arriba un mestre que es diu el llegendari Vishnu Sharma, que els explicarà històries d'animals que representen tots aquests principis de la política i de l'administració de la hisenda. És un llibre molt entretingut i que, com hem dit abans, doncs, ha inspirat multitud d'altres tradicions de faulística en altres llengües. El projecte de traduir el Panchatantra va començar, de fet, abans hem esmentat el Kama Sutra, l'editorial Adesiara tenia el projecte de traduir aquest clàssic de la literatura índia, el Kama Sutra, que és un tractat científic, per molt que s'hagi divulgat de forma més com si fos un tractat de ciència eròtica. És de ciència eròtica, però sobretot és ciència. Però hi va haver un moment en què em penso que l'editorial també estava publicant les faules d'Isop, i aleshores l'editor, en Jordi Reventós, va creure oportú que potser podríem publicar també les faules del Panchatantra seguidament, i llavors vam canviar de direcció i vam decidir publicar primer el Panchatantra i després ja farem el Kama Sutra, que és la següent obra a la llista.
I una cosa interessant per això va ser que quan vam haver de decidir quin Panchatantra traduir, això també l'editor ho va deixar en les meves mans, perquè el que passa és que quan estem parlant del Panchatantra, evidentment aquí diem doncs hi ha un llibre, un autor, etc, però tot això forma part d'una tradició molt vasta, hi ha molts reculls que tots s'anomenen o Panchatantra o Tantrakyayika o tenen altres títols, i més que un llibre en si, el Panchatantra és un gènere, com s'explica una mica a la introducció. Diferents editors en diverses èpoques van optar per recollir unes històries o unes altres. Llavors hi ha moltes recensions del Panchatantra i nosaltres n'hem triat una de les edicions més corrents en sànscrit que tenim avui dia. Sobre les particularitats de la llengua del Panchatantra, almenys l'edició que hem fet servir, doncs bé, varia una mica segons qui hagi estat l'editor. És interessant que vaig optar per afegir un apèndix en aquesta traducció amb 6 faules que pertanyen a una altra recensió de la col·lecció d'històries i estan editades per un monjo jaina, de la religió jaina, i com es pot veure l'estil és una mica diferent. I aquella recopilació normalment es coneix com a Tantrakyayika, però de fet és un altre Panchatantra. Ara, el Panchatantra que hem traduït aquí, el text central, l'estil és força planer, són històries que normalment es llegeixen als estudiants de sànscrit, els estudiants de primer, diguéssim, són les primeres històries, els primers textos en prosa que es llegeixen, i aquests textos en prosa, les històries, que són històries intercalades unes dins de les altres, com en una nina russa, doncs estan escrites amb una prosa planera, però sempre hi ha estrofes gnòmiques o una mena de refranys que sintetitzen la idea o la moralina de cada història, i normalment de vegades inspiren una història, o hi ha un personatge que recita una d'aquestes estrofes que són una mica críptiques, i llavors l'altre personatge li pregunta però què vol dir això? I llavors li explica tota la història. Llavors hi ha una prosa que és força planera, prosa sànscrita clàssica, i després hi ha aquestes estrofes que es diuen subhashitas, que vol dir coses bellament dites o coses ben dites, i que estan escrites en vers, normalment en un vers tampoc gaire complicat, de vegades sí, hi ha formes de vers més complicades, i en principi no posa gaires dificultats al traductor. En aquest cas el problema del sànscrit és més de vegades de trobar equivalents culturals, que evidentment no n'hi ha, com certs noms o siguin noms de plantes, per exemple, o noms de certs objectes que en la llengua original tenen unes connotacions determinades a nivell metafísic o a nivell, per exemple, en relacions amb déus, relacions amb certs planetes, etc. Tot això més o menys es perd, i el que hem intentat és posar algunes notes al final del llibre que aclareixin aquests assumptes. I ara, per acabar aquesta presentació del llibre, m'agradaria llegir un petit passatge que és una d'aquestes estrofes. Això és a la pàgina 31. Llegiré primer el sànscrit i després la traducció que tenim. Això és en vers. Udiri tortah pashunapi grihate hayascha nagascha vahanti choditaha anuktamapiuhati pandito janaha parengita jnana palahi buddhayaha. Això vol dir: fins i tot un animal copsa el sentit quan és expressat obertament. Cavall i elefant avancen quan són fustigats, i el savi sap comprendre fins i tot allò que no s'ha dit, ja que, per als intel·ligents, el coneixement és un fruit que brota de les accions dels altres. Moltes gràcies i espero que gaudiu del llibre.